Els horts urbans estan de moda. Qualsevol espai de casa amb un mínim de llum i aire permet cultivar una gran varietat de plantes. Això a la pràctica i a la majoria de cases es tradueix en quatre possibilitats cuina, balcó, terrassa o jardí. Reduir al màxim, mirar que s'exigi al màxim el, el lloc, eh? o sigui, que tingui l'espai per viure, no necessites més. Si es poden fer amb, un, amb testos o, o o a dalt de terrasses. El més important i fonamental és la llum i el sol, dos elements bàsics perquè les plantes creixin. Pel que fa a les opcions de cultius, n'hi ha moltes, com els testos per terres o bancals. I un altre factor imprescindible és, sens dubte, tenir temps a dedicar-li. Tinc de temps i ganes de fer-ho, disfrutes molt, disfrutes molt. Sí que tens oh, que et venen pedregades, eh, hi ha anys, o enfermetats que t'agafen, les plantes, siguin tomaqueres, sigui, hi hagi el que hi hagi, ara la satisfacció val la pena. L'Esteve té una gran varietat d'aliments i plantes. Des de pebrot groc, albergínia blanca, carbassons rodons o menta de xocolata. El que prioritza sempre, però, és que siguin de ben a prop. La blanca és més típic de Berga. El pebrot, aquest groc, és, uh, és típic de Girona. O sigui, no estem parlant de tan lluny. Uh, el carbassó, pues, uh, aquest carbassó rodó, l'únic que té és una miqueta més dolç, agafa menys oli si el fregeixes... Menjar més sa i notar el sabor real dels aliments és un dels molts beneficis que tenen els horts urbans. Evitar tot el que pugui ser química, esclar, naturalment. Lliga molt, però m'aporta la satisfacció de de poder-ho donar, poder donar això als meus companys, als amics que em venen, poder a inclús has de presumir una miqueta d'aquesta, que és el que realment et sents bé, i dir, oh, que bé. Així és, val la pena veure i... com es transforma una llavor en una planta que al final del procés es pot fer servir per cuinar els teus plats preferits. Ah.